Una bella criatura, per Truman Capote, 28 d'abril del 1955. Escenari: la capella de la Universal Funeral Home de l'avinguda Lexington, cantonada amb el carrer 52 de Nova York. Una brillant assemblea s'aglomera als bancs. Celebritats en la seva majoria, del camp del teatre internacional, del cine, de la literatura. Tots reten homenatge a la Constance Collier, l'actriu d'origen anglès que havia mort el dia anterior als seus 75 anys. La Katharine Hepburn era discípula permanent de Miss Collier, el mateix que la Vivien Leigh, i durant uns mesos abans de la seva mort, una neòfita a qui Miss Collier referia com el meu problema especial, la Marilyn Monroe. La Marilyn Monroe, a qui vaig conèixer per mitjà d'en John Huston, quan aquest la dirigia en el seu primer paper en diàleg, La jungla d'asfalt, va entrar sota la protecció de Miss Collier per suggeriment meu. Miss Collier em va presentar moltes persones amb les que vaig entaular amistat, els Land, els Olivier i especialment l'Aldous Huxley. Però vaig ser jo qui vaig presentar-li la Marilyn Monroe, i al principi la veritat és que no va estar gaire predisposada a relacionar-se amb ella. Era curta de vista, no havia vist mai cap pel·lícula de la Marilyn i no sabia absolutament res d'ella, excepte que era una mena d'esclat sexual de color platí que havia adquirit fama universal. En resum, semblava una argila difícilment apropiada per a l'estricta formació clàssica de Collier. Però ho van fer. Oh, sí, em va assegurar Miss Collier. Hi ha alguna cosa allà. És una bella criatura. No ho dic en el sentit evident, en l'aspecte potser massa evident. No crec que sigui actriu en absolut, almenys en l'accepció tradicional. El que ella posseeix, aquella presència, aquella lluminositat, aquella intel·ligència brillant, mai emergiria dalt de l'escenari. És tan fràgil i delicada que només pot captar una càmera. És com el vol d'un colibrí. Només una càmera pot captar la seva poesia. Però que cregui que aquesta noia és simplement un altre Harlow, una ramera o qualsevol altra cosa, està boig. Parlant de bojos, en això és amb el que estem treballant les dues. Ofèlia. Crec que la gent se'n riurà d'aquesta idea, però de debò, pot ser una Ofèlia exquisida. La setmana passada estava parlant amb la Greta i li vaig comentar l'Ofèlia de la Marilyn, i la Greta va dir que sí que la veia, perquè havia vist dues de les seves pel·lícules, una cosa molt simple i molt vulgar, però que en canvi havia albirat en ella moltes possibilitats. En realitat la Greta té una idea divertida. Sap que vol fer una pel·lícula de Dorian Gray? Amb ella en el paper de Dorian, naturalment. I va dir que li agradaria tenir d'antagonista la Marilyn, en el paper d'una de les noies a qui Dorian sedueix i destrueix. Greta, tan poc utilitzada, quin talent, i una mica semblant al de la Marilyn si un ho pensa. És clar que la Greta és una artista consumada, una artista amb un gran domini. Aquella bella criatura no té cap concepte de la disciplina ni del sacrifici. De fet, dubto que maduri algun dia. És absurd que ho digui, però d'alguna manera crec que seguirà sent jove. Realment espero i desitjo que visqui prou com per alliberar aquell estrany i adorable talent que vaga a través d'ella com un esperit engabiat.